La Wendy fa 26 anys que viu en aquest pis al carrer Concòrdia, al barri del Poble Sec de Barcelona. El 2022, el fons d'inversió Bandor va comprar la seva finca i va deixar de renovar els contractes als veïns per fer-hi lloguers d'habitacions, els anomenats co-livings. Esto es co-living, esto es co-living, este es mi piso, 6 habitaciones a 900 euros y yo pago 800, con una habitación ya tienen el piso pago. El seu contracte de lloguer ja ha vençut. Ella ha decidit quedar-s'hi i continua pagant per reclamar que se li faci un lloguer social. ¿Quién me va a alquilar? Tengo una persona de 80 años que está conmigo, de más de 80 años. Tengo un menor de edad, que es mi sobrino, con un 47% de discapacidad. Que no se puede es que te quieran sacar después de 26 años solamente por hacer negocio. El cas de Concòrdia no és l'únic a la ciutat. Hi ha 13 edificis comprats pel mateix fons. En molts d'ells ja s'hi han fet obres per fer-hi més habitacions i llogar-les. Aquesta és la por de la Joana, veïna d'un bloc al carrer Avenia, Sarrià-Sant Gervasi. A principis d'any, el fons Bandor els va comunicar per carta que ells eren els nous propietaris. Quan vaig rebre aquesta carta em vaig ensorrar i no veia la llum. És que Bandor ha llançat una bomba i ha caigut sobre el nostre edifici. Els meus fills van néixer aquí. On anem si sortim d'aquí? O sigui, nosaltres aquí estem pagant 1.000 euros de lloguer, que és moltíssim pels sous que tenim, però bueno, encara és una cosa suportable. En un comunicat en resposta a Televisió Espanyola, el grup Bandor assegura que eviten actuar en immobles on resideixin persones vulnerables i defensen el seu model de negoci.